Avui assistim a un dels entrenaments de l'equip sènior femení del Club de Bàsquet Vilassar de Dalt, tot un referent del bàsquet femení. La temporada passada, l'equip sènior va assolir el seu esperat ascens a primera categoria catalana i van quedar campiones absolutes de la segona categoria. Aquest any han reforçat l'equip i sembla que seran imparables. El sènior femení de Vilassar de Dalt ja ha començat la temporada i amb molt bon peu. Els partits de pretemporada han acabat amb victòria i ja s'han adjudicat el quadrangular de Parets del Vallès. A més, l'equip ha subscrit un acord de col·laboració per aquesta temporada amb Illa Fantasia. No podem oblidar l'èxit d'aquest equip la temporada passada, assolint l'ascens a primera catalana. Vam parlar amb la seva entrenadora, Anna Folk, sobre els reptes per aquesta temporada. A priori, el repte normal seria mantenir-nos, que és el que fa tothom quan puja a categoria, o almenys és el que diuen. Nosaltres, amb l'equipàs que tornem a tenir, jo penso que hem de tornar a lluitar per pujar, almenys per estar dels primers llocs. El sènior femení ja ha començat la temporada sota les ordres de la seva entrenadora amb quatre noves incorporacions. L'última, la pívot procedent del Club de Bàsquet Cerdanyola, Cristina Bruna. Una jugadora que pot aportar molta experiència a una plantilla molt jove. Bueno, primer amb moltes ganes. O sigui, les ganes d'una noia de 17 i 18 anys no són les mateixes d'una de 30. Però d'altra banda, velocitat, intensitat i picardia, no? Potser hem perdut experiència i saber controlar, potser, però hem guanyat amb frescura, no? I amb voler aprendre i amb ganes que tot el que es diu s'ha de provar abans de... O sigui, creuen més en el que dic jo o el que diu inclús una jugadora veterana, no? Perquè parteixen de quasi el res i tot i que tenen una experiència de categories bones, però categories bones joves, no? Llavors espero que les seves superganes que tenen, la joventut i tot això, junt amb la veterania que encara mantenim, per l'altra banda, doncs fem un bon còctel, no? Només fa 4 anys que es va formar el primer equip femení de Vilassar, després d'uns anys on el bàsquet d'aquesta categoria havia desaparegut del poble. Però any rere any han anat augmentant el nombre d'equips femenins. Avui dia compten amb 5 i ja en preparen 2 més per l'any que ve. Aquest dimecres van recollir els premis otorgats pel programa Tir Lliure de Ràdio Mataró a la millor entrenadora i millor equip femení sènior. Un bon incentiu per a un equip que aquest any aspira a tot.